Cada dia obrim els nostres comerços per oferir-vos els nostres millors productes per a les vostres taules. Us acompanyem en els vostres tràmits i gestions. T'assessorem perquè puguis triar la teva imatge personal, com veure't i sentir-te millor. Fem que les vostres llars siguin sempre un lloc segur i acollidor. Us acompanyem en els petits i grans moments d'oci i plaers. Prenem cura de la vostra salut i d'aquells que més us estimeu. L'experiència i el compromís dels comerciants signifiquen la millor manera de participar d'una ciutat solidària, viva i activa. Aquest és el nostre desig sincer d'esperança. Entre totes i tots, fem-ho possible.